Hola, bona tarda a tothom. Soc Araceli Esquerra, consellera d'Educació del Consell Comarcal del Berguedà. Degut a la situació que estem patint per la pandèmia del Covid-19, estem fent totes aquestes xerrades dels estudis i dels cicles d'educació postobligatoris, les estem fent per videoconferència. Sí que és veritat que teniu la possibilitat, si hi ha dubtes o voleu demanar alguna consulta, de fer-ho pel xat del YouTube, que estem en directe, o bé a la web del centre que s'estigui parlant avui, directament a la ponent, o també a la web del Consell Comarcal, a la Conselleria d'Educació, per totes les respostes que es puguin donar. Voldria fer èmfasi a aquestes xerrades que estem portant a terme perquè creiem que és molt important per als nostres joves, per als nostres alumnes, per encarar-los cap al món laboral i per encarar-los sobretot al futur que els espera. La xerrada d'avui la farà la Gemma Soler, que és la directora del Centre de Formació per a Adults del Berguedà des del 2015. Fa 21 anys que treballa com a mestra pel Departament d'Educació. Ella és mestra especialista en llengua estrangera. La idea de la presentació d'avui és donar a conèixer què es fa en els centres de formació d'adults dependents de la Generalitat, però també, sobretot, des de la nostra comarca del Berguedà. Avui cal animar i motivar a tots els adults perquè hem de pensar que la formació sempre és bona a qualsevol edat. Gemma, et passo la paraula perquè facis les explicacions oportunes i moltes gràcies per la predisposició i gràcies al centre per donar-nos aquesta facilitat. Hola, soc la directora del CCA Berguedà, com ha dit l'Araceli, i us presentaré el que fem als centres d'adults. A l'escola nostra, el CCA Berguedà, fa uns ensenyaments, però en podem oferir d'altres. Aquests altres ensenyaments que nosaltres podem oferir, si hi ha suficient demanda, podem demanar al departament que ens els deixi donar. Això era una presentació, perquè així podeu veure millor el que nosaltres fem i així ho podreu veure. L'educació d'adults és educació al llarg de la vida. Què vol dir això? Que nosaltres ens formem sempre. Llavors, en els centres d'adults hi podem accedir-hi aquelles persones que siguin majors de 18 anys, en caràcter general, o complir-los durant l'any natural que s'inicia la formació. Però també hi poden accedir-hi nois i noies que tinguin 16 anys. En quins casos poden accedir? Poden accedir-hi quan tenen un contracte laboral, esportista d'alt rendiment, que estiguin cursant un PFI i vulguin cursar, per exemple, l'ESO, perquè nosaltres el que oferim és l'ESO per a majors de 18 anys. Però hi ha uns casos determinats que amb 16 anys també poden entrar. Si volguessin cursar un grau mitjà, l'accés a un grau mitjà, sense tenir l'ESO, doncs també podrien venir en un centre d'adults a formar-se. Després, si hi ha algun cas especial, doncs també podrien venir al nostre centre. Com es pot matricular una persona en el nostre centre? Què ha de fer? Nosaltres, abans que una persona es matriculi en el nostre centre, ha de passar per un procés, d'assessorament. Llavors, normalment el que fem és una entrevista personal i, si cal, una prova inicial. En aquest PowerPoint, que tenim aquí, aquesta presentació, us he deixat enllaços. Després us posarem l'enllaç perquè el pugueu mirar per trobar la informació sobre la preinscripció i la matrícula. Quins ensenyaments fem? Ja us he dit abans que fem l'ESO per a persones adultes, però a més fem molts altres ensenyaments. Uns són ensenyaments de llengua, seguint el marc comú europeu de referència. Fem català, castellà, anglès, francès, també fan alguns centres d'adults, i després fem uns altres ensenyaments que seria el COMPETIC, que equivaldria a l'ACTIC, que és informàtica. Després fem formació instrumental, que és uns ensenyaments bàsicament on la gent ve a aprendre, a escriure, a llegir i a fer càlculs elementals.
L'educació secundària per a persones adultes, com ja us he dit abans, és el GESO o el GES, i també els centres d'adults poden preparar per les proves d'accés a grau mitjà, a grau superior o a l'accés a la universitat per a majors de 25 anys. Vol dir que jo puc fer un grau mitjà, encara que no tinc l'ESO, passant una prova. Puc fer un grau superior sense tindre el batxillerat, passant una prova. I puc accedir a la universitat sense tenir les proves d'accés, les PAU, o sense tenir un grau superior, puc accedir a la universitat fent una prova si soc majors de 25 anys. Després hi ha un altre ensenyament, que és el curs específic a l'accés als cicles de grau mitjà. Seria un curs que ens permetria, sense tenir l'ESO, accedir a un grau mitjà. Això serien ensenyaments que podem fer les escoles d'adults de tot Catalunya. Què fem al CCA Berguedà? El CCA Berguedà, de cara al curs vinent, curs 2020-2021, tenim plantejat estudiar català, al nivell A1, castellà, també al nivell A1, formació instrumental, que seria aprendre a llegir i escriure, com hem dit abans, al nivell 1 i al nivell 2, i després tindríem el GES, que seria l'ESO. Si l'ESO el podem estudiar, diguem, de 3 maneres diferents. Presencial, en el centre, semipresencial, fent unes quantes assignatures al centre i unes quantes a distància, i totalment a distància a través de l'IOC, Institut Obert de Catalunya, del qual nosaltres som centre de suport. Com és l'ESO a l'escola d'adults? L'ESO a l'escola d'adults es divideix en diversos nivells. Tenim 2 nivells, que és l'1 i el 2, i són 17 mòduls cada nivell. D'aquests 17 mòduls, n'hi ha 6 que són optatius, però que els hem de fer igual. Quan un noi o noia vol venir a estudiar a l'ESO, no vol dir que hagi de començar des de zero. Vol dir que, depèn si té estudis de tercer o de quart d'ESO, té assignatures aprovades, no ho haurà de fer tot. Si ve un noi o noia, en principi, que té, per exemple, el tercer d'ESO aprovat, passarà directament al segon nivell. Si aquest noi o noia té assignatures aprovades de quart d'ESO, pot ser que tingui assignatures del segon nivell que també se'ls convalidin. Després també tenim, si una persona ve de l'antiga EGB, per exemple, perquè hi ha molta gent que ara actualment estem treballant, i ens diu, no, és que per poder treballar necessites l'ESO. Llavors, aquestes persones, si tenen l'antic graduat d'EGB, també poden vindre al nostre centre i començarien des del segon nivell. Després, si una persona ve, que ja fa una persona que té un bagatge, hem anat fent coses, cursets, per tant vol dir que tenim uns coneixements, a la prova inicial es fa una valoració. Llavors, potser se li pot convalidar algunes assignatures o alguns mòduls del primer nivell. Després tenim, ho pot fer tot per nosaltres, el semipresencial i a distància a través de l'IOC. Després tenim uns altres ensenyaments, que serien l'anglès. L'anglès al nostre centre oferim 3 nivells, a l'A1, a l'A2.1 i a l'A2.2. Aquests ensenyaments, quan els acabem, ens donen un certificat conforme tenim aquest nivell. I quan acabem el nivell A2.2, tenim la possibilitat d'anar a l'Escola Oficial d'Idiomes a fer el tercer curs de l'Escola Oficial d'Idiomes. Uns altres ensenyaments que oferim són els COMPETIC. Els COMPETIC, aquests ensenyaments, ens permeten acreditar el nostre coneixement d'informàtic a nivell d'usuari. I en el nostre centre, l'any que ve, oferirem 3 nivells, l'1, el 2 i el 3, que equivalen a l'ATIC. A l'ATIC hi ha el bàsic, que seria l'1, l'intermedi, que seria el 2, i l'avançat, que seria el 3. Aquests certificats ens serveixen moltes vegades al tenir el títol del COMPETIC o de l'ATIC si mai m'he de presentar en un procés de la selecció. Si teniu alguna pregunta sobre el que ara us estic explicant,
podeu fer-ho a través del canal de YouTube o també podeu fer-ho amb les vies del centre, que després més endavant ja us deixaré tota la informació perquè podeu contactar amb nosaltres. En el cas del català i del castellà, també es donen uns certificats conforme la persona que ha vingut té aquest nivell. I la formació instrumental, doncs, també. Us ensenyo un moment el de l'ESO, perquè ho veieu més clar, que seria potser l'ensenyament que ens convindria quan algun noi o noia, pel motiu que sigui, no hem pogut acabar els nostres estudis i té ganes de reincorporar-se, realment com funciona. I que veieu la meva pantalla. Si anem baixant cap aquí, tenim els dos nivells que us deia abans. Per tant, tenim 17 mòduls, però penseu que és trimestral. Sembla que siguin moltes assignatures, però no són tantes. Són mòduls trimestrals. Vol dir que si jo ara començo el mes de setembre, el català, per exemple, el mes de desembre aquest català A1, el tindria aprovat. Llavors, l'altre trimestre em matricularia d'unes altres assignatures i l'altre trimestre d'unes altres. Si he de començar des de zero, mínim per obtenir l'ESO són 2 anys. Funciona diferent de l'ESO a la qual estem acostumats als instituts. Hi ha uns altres ensenyaments que nosaltres al CFA Berguedà actualment no oferim, però penso que són molt interessants. Llavors, aquests ensenyaments serien les proves d'accés. Si una persona té 16 anys i no vol continuar en el centre, a l'institut, pel motiu que sigui, doncs pot anar a un centre d'adults i preparar-se per fer la prova d'accés a grau mitjà. Llavors es presenten una prova que és al mes de maig i l'any sobre ja podria estar fent un grau mitjà. Per tant, per accedir al curs de preparació a la prova d'accés a grau mitjà, cal tenir 16 anys i complir-los en l'any natural que s'inicia la formació. Per tant, si un noi o noia volgués preparar-se a la prova i fes els anys a l'octubre o al novembre, doncs ell podria començar el curs en aquest any. Després tenim les matèries, són llengua catalana, llengua castellana, llengua estrangera, matemàtiques, ciències socials, ciències naturals i tecnologia. Si hi ha una persona que és estrangera, que fa poc temps que viu a Catalunya, fa menys d'un any que està a Catalunya, no haurà de fer l'assignatura de llengua catalana a la prova. Si una persona té, per exemple, experiència laboral o ha fet tasques de voluntariat, doncs té exempció, no cal que faci les assignatures de ciències naturals ni de tecnologia. Aquestes assignatures li quedarien exemptes. I què ens suposa passar aquesta prova? Aquesta prova em dona la validesa per accedir a fer un grau mitjà. Ja sabeu que aquí a la comarca en tenim diversos. El fet de passar aquesta prova, que es fa durant el mes de maig, normalment, podríeu accedir a un grau mitjà. I a nivell laboral, si es té el tercer d'ESO aprovat i la prova d'accés a grau mitjà aprovada, t'equivaldria a l'ESO. Si voleu més informació sobre dates, terminis i llocs on podeu buscar-la per preparar-vos, hi ha aquest enllaç aquí sota que us enviarà a la pàgina de la Generalitat on us informa de la prova. Després també tenim les proves per accedir a un grau superior. Per accedir a un grau superior cal tenir 18 anys per la preparació o complir-los durant l'any natural que s'inicia la formació. Per tant, si el curs comença al setembre i fem els 18 entre setembre i desembre, doncs ens podríem apuntar en aquest curs. Quines assignatures té? Doncs llengua catalana, llengua castellana, llengua estrangera, matemàtiques. I després hi ha unes matèries específiques que s'han d'escollir tenint en compte el grau superior que vulguem fer.
perquè no és el mateix fer un grau superior d'educació infantil que fer un grau superior d'administratiu o administrativa. Llavors, també tenim l'exempció de llengua catalana, que és el mateix cas que hem vist amb el grau mitjà, que si fa menys d'un any que no hem estat a Catalunya, per tant, no cal que la fem. Llavors, a nivell de superació de la prova, té validesa en tot l'Estat, per tant, si vull estudiar un grau superior a qualsevol lloc de l'Estat, més vàlid, i equival al títol de batxiller per accedir, per exemple, a llocs de treball públics. Llavors, també ens serveix per això, per acreditar, equivaldre el nivell a un batxillerat. Si voleu més informació, podeu clicar aquí baix, que hi ha la prova d'accés a grau superior. Tenim després el curs de preparació per a les proves d'accés a la universitat per a majors de 25 anys. Aquí tenim els requisits d'accés, bàsicament per la preparació del curs, que nosaltres no el fem, però cal tenir 24 anys, complir-los l'any natural en què s'inicia la formació i no fa falta tenir cap títol, ni ESO, ni grau mitjà, ni grau superior. No fa falta tenir cap títol per poder-nos fer aquesta preparació i presentar-nos a la prova d'accés. Tenim unes matèries que són comunes. Tenim llengua catalana, llengua castellana, llengua estrangera i comentari de text, que seria comuna per tothom, i unes matèries específiques, que se n'han d'escollir dues, tenint en compte la carrera universitària, el grau universitari que nosaltres vulguem fer. Llavors, un cop jo sí he aprovat l'ESO, per què em serveix? Equivaldria també al títol d'ESO i el de batxillerat per accedir a llocs de treballs públics i privats i també ens serviria per accedir a estudis inferiors a la universitat. Podria accedir a un grau mitjà o jo podria accedir a un grau superior. Quins avantatges té estudiar a l'educació d'adults? A veure, els títols que nosaltres donem o certificats, depèn de l'ensenyament, poden computar com un requisit o mèrit en els processos selectius de l'administració pública. Els títols o certificats també es demostren competències a l'hora de trobar feina. Per exemple, quan és el certificat del COMPETIC, demostra el coneixement, el nivell que jo tinc d'informàtica. Igual com ens demanen en molts llocs el nivell C de català o el B, doncs això demostraria el meu nivell de coneixement en informàtica. I els títols i certificats que s'obtenen en un centre d'adults ens permeten seguir altres ensenyaments del sistema educatiu de referència. No sé si teniu algun dubte sobre el que hem anat explicant. Si un cas, si voleu més aclariments o més dubtes, m'ho podeu anar demanant pel xat. I si no, us deixo de moment una mica els meus contactes. Són aquests. Ara us tornaré a explicar més el de l'ESO, si un cas, si voleu més detall, i us explicaré una mica el que és la pàgina web del centre, que hi anirem ara des d'aquest enllaç que tenim aquí. Si us voleu posar en contacte amb nosaltres, teniu el correu electrònic actualment, tenim la pàgina web de l'escola, que hi podeu buscar molta informació sobre el que fem, tenim el compte de Twitter i també tenim el compte de l'Instagram. A més, quan ja puguem tornar a estar al centre presencial, ens trobareu al Camí de Pedret número 2, que estem al mateix edifici que l'Institut Guillem de Berguedà. I aquí teniu el nostre telèfon, que és el 93 821 31 69. Si us sembla, anem a fer un cop d'ull a la pàgina web de l'escola i podré ensenyar-vos una mica el que fem des de l'escola, els diversos ensenyaments, i podreu veure el que hem fet aquest any, per exemple, del GES, que així veureu una mica els horaris. Els nostres horaris són de tarda. Al ser de tarda, per què? Perquè al matí estem al mateix edifici que l'Institut Guillem de Berguedà i al matí està ocupat pels nois i noies de l'institut. Doncs és a la tarda que nosaltres oferim els nostres ensenyaments. Si us fixeu, aquí tenim la nostra pàgina web i aquí tindrem un menú. Aquí en el menú podeu trobar informació d'on ens trobem
I informació sobre la preinscripció i matrícula. Què ens passa aquest any? Aquest any nosaltres teníem previst fer la preinscripció i l'assessorament dels ensenyaments durant el mes de juny. Com que de moment està tot aturat, hem de veure les noves instruccions i la informació, quan la sapiguem, d'horaris, de poder fer preinscripcions i de poder fer matrícules, els trobareu aquí, en aquesta pàgina, preinscripció i matrícula. Aquí podreu trobar-hi tota la informació per poder-vos preinscriure i hi posarem les dates. A més, tot el que us fa falta. Quan nosaltres volem venir al CCA Berguedà, aquí teniu la documentació que ens hauríeu de presentar. Què més hi tenim? Fixeu-vos que aquí tenim la preinscripció i matrícula i anem a veure el que seria l'ESO, que potser és el que més us interessa a vosaltres. Tenim aquí els nostres ensenyaments, per tant, si voleu veure informació per cada un d'ells, trobaríem el que és el graduat en educació secundària, l'ESO. Si ens n'anem aquí, veieu que tenim el que us he dit abans, que pot ser presencial, semipresencial o totalment per internet des de l'Institut Obert de Catalunya, que nosaltres en som centre de suport. Mireu, mirant això d'aquí, un moment que us ho baixo, aquí. Nosaltres fem les assignatures per trimestres. Llavors, cada trimestre, el GES1 fan unes assignatures, però no podem oferir totes les assignatures del GES1 a nivell presencial. Per tant, llavors n'oferim la meitat, unes quantes a nivell presencial i unes altres, fixeu-vos aquí que hem posat per l'IOC, a les quals vosaltres les hauríeu de fer a través de l'IOC, amb l'ordinador a distància. En canvi, el GES2 sí que el podeu fer tot a nivell presencial del centre. I si, per exemple, per horari hi ha alguna persona que treballa i la primera franja horària de la tarda no hi pot ser-hi, doncs pot cursar algunes assignatures que encara que les fem a nivell presencial, doncs fer-les per l'IOC. Perquè, clar, ens ajustem com a persones adultes, doncs treballem, tenim família i hem de buscar la manera que més se'ns adapti a la nostra situació personal. L'horari d'aquest any dels ensenyaments, perquè us en feu una mica la idea, ara l'anirem a buscar, que el tenim, em sembla que el teníem a la portada. Aquí tenim el centre tancat. A l'escola també fem moltes coses, aquí veieu ara el Sant Jordi, la Marató. Si necessiteu l'ESO, aquí teniu més informació i aquí tenim l'horari de l'ESO d'aquest any. Llavors, l'horari de l'ESO d'aquest any el tenim posat aquí. Fixeu-vos que comencem les classes a les 3 de la tarda i acabem a les 9 del vespre. Però no vol dir que hagueu d'estar totes aquestes hores al centre. Depèn dels mòduls que hagueu de fer cada un i cadascuna, perquè cadascú té el seu itinerari personalitzat. No vol dir que tothom ho hagi de fer tot. Llavors, per tant, les hores ens van d'aquestes franges. I cada trimestre, en cada franja, oferim un mòdul diferent. Tenim els horaris dels ensenyaments d'aquest any, perquè és una mica la idea. Fèiem el Competic inicial, que l'any que ve no el farem, en principi. Sí que fem el Competic 1, Competic 2, Competic 3, i fixeu-vos que tots són a partir de les 5 de la tarda, els Competics. Els anglesos, l'anglès 1, l'anglès 2 i l'anglès 3, són a partir de les 4 de la tarda. Després tenim el GES a distància, el GES de l'IOC, que el GES de l'IOC el podeu fer quan vosaltres vulgueu. Vull dir, si ho feu a distància, us podeu adaptar a l'horari tenint en compte la situació familiar que tingueu, si treballeu, si no treballeu, com vosaltres vulgueu. I el GES presencial és l'horari que us he mostrat abans, que va de les 3 a les 9 del vespre. Després fèiem el català oral, que seria el català 1, que també era a la tarda, i els instrumentals, els dos començaven a les 3 de la tarda. No sé si m'he deixat alguna cosa més.
que vulgueu saber. L'anglès, per exemple, que nosaltres, els ensenyaments que us he dit abans, teníem els inicials i formació bàsica, que serien els catalans, l'instrumental i l'educació d'adults, i els trams professionals serien la llengua anglesa i els Competix. Per tant, no sé si teniu cap més dubte. Si voleu alguna pregunta, de moment sembla que no tenim preguntes. Us puc explicar, sembla que no hi ha preguntes, m'estan dient que no hi ha preguntes. Doncs bé, m'acomiado de vosaltres. Sapigueu que podeu trobar la informació a la pàgina web del centre. Ens podeu comunicar actualment a través del correu de l'escola, que és a8061971@xtec.cat. També ens podeu comunicar pels canals de l'Instagram i del YouTube. I per qualsevol cosa o qualsevol dubte, no quedeu. Moltes gràcies. Em dic Arnau Colillas, tinc 22 anys, vaig fer el curs pont a l'escola d'adults i actualment estic fent de mecànic a un taller. Necessitava fer el grau superior perquè volia continuar amb la meva formació i la manera d'arribar-hi era fer el curs pont aquí a l'escola d'adults. Tenia en ment continuar fent el grau superior i allà, un cop finalitzat els 2 anys, el projecte de final de curs, vam preparar un cotxe per anar a fer la Panda Ride, que és una carrera, un ride al Marroc. El curs pont, al final, és la porta a poder seguir estudiant i enriquir-te, com a mecànic o com a decideixis estudiar.